Així a Patrais és on s'ha creat aquesta nova proposta, Jugar Patrais, un projecte pilot que estarà financiat amb les ajudes directes missions de la Regidoria d'Innovació i que proposa que la diversió no està sols als parcs per als més menuts, sinó que també es pot disfrutar i gaudir del camí. Fran, parla una miqueta sobre Jugar Patrais. Quina és l'essència d'aquest projecte i què voleu aconseguir amb aquest? El Jugar Patrais pretén veure la ciutat des dels ulls de la xicalla, no? Dels més xiquets, en principi entre 0 i 3 anys, encara que volem també estendre-lo als col·legis i als centres educatius de primària del barri. El que volem fer és analitzar la ciutat des dels ulls i des de les vivències dels més petits i de les més petites, per a després poder intervindre en els recorreguts quotidians. El que volem fer és intervindre en els carrers i en les places. Pensem que no tant el joc ha d'estar en espais segregats, com poden ser els espais reservats a xiquets, com el que ven darrere, sinó que ha d'estar present en tot el seu recorregut, en els recorreguts que anomenem recorreguts productius, no? Els recorreguts que utilitzem dia a dia i que normalment se fan caminant. No? Els xiquets, quan fan aquests recorreguts, els fan des del present, des de la imaginació i sobretot des del joc. No? Per a ells tot el rato aquest recorregut és un espai de joc. Per a ells la ciutat i el barri és un gran tauler de joc i nosaltres volem utilitzar això com a estratègia de regeneració o de reestructuració urbana. Heu rebut unes ajudes anomenades missions. Conteu una miqueta què suposa aquest finançament per al projecte. Aquest projecte ha estat finançat per les ajudes d'innovació social i urbana de l'Ajuntament de València, que estan dirigides a lo que s'anomena el programa Missions 2030 i són unes ajudes que el que fan és poder desenvolupar projectes d'innovació, és a dir, d'experimentació, i la part bona que tenen és que el finançament se produeix al principi del projecte. Aleshores nosaltres tenim tot el diner abans i això te permet desenvolupar aquesta experimentació d'una forma molt més còmoda, no? I sense haver d'avançar tots els diners. Això permet a cooperatives, a petites empreses i a petits projectes com els nostres desenvolupar aquesta part d'investigació molt vinculada i arrelada al territori i als barris de la ciutat. I bé, ja per a terminar, conteu una miqueta com es va manifestar aquest Jugar Patrais. Com podrem veure-lo en els pròxims mesos o el temps que durem fer-lo realitat? Hi ha una primera fase en la que anem a fer aquesta anàlisi del posar-nos les ulleres, les petites ulleres de la xicalla, per a analitzar com viuen la ciutat i com la miren, en l'ajuda del trenet, de l'escoleta del trenet així del barri, en el Festival d'Art de Patrais, en l'AMPA i en també una professional de l'audiovisual que és Cris Centeno. Farem tota aquesta observació per a després fer microintervencions, com deien, els elements quotidians, en les voreres, en els carrers, en els fanals, en les papereres, o sigui, en tots aquells petits espais o petits racons que ells se troben, que elles i ells se troben en el desplaçament diari al seu centre o al seu parc o en el recorregut que facin. Jugar Patrais, un projecte pilot que posa el focus en els més oblidats de l'urbanisme, els xiquets.